Això és una producció de Amate Televisió, per la salut i el benestar. El meu nom és Esther, vinc del Tarragonès. Jo fa molts anys que treballo amb nens infantils, soc mestre infantil, i el que m'agrada sempre és el tema de les emocions. Una cosa que, no sé, sempre m'ha tret molt i pràcticament m'he dedicat a això. He fet formació de primer, la intel·ligència emocional, però totes les emocions. Jo me trobo amb molts nens, a vegades, que els pares els diuen és que me diuen que el meu fill no té autoestima. Clar, estan destrossats, però realment ningú els explica per què no té autoestima o què és l'autoestima. És que has de ser més coherent com eduques el teu fill. Llavors, més o menys jo us vindré a explicar a la manera que jo ho entenc, una miqueta el que és la coherència, una miqueta el que és l'autoestima, una miqueta el que és la consciència, no? Perquè tot és el mateix, però a vegades, si t'ho expliquen d'una manera així més per parts, s'entén més bé. Jo, com treballo molt en canalla, a vegades explicaré coses, dibuixos que direu, semblem que tinguem 2 anys, però penso que com tots tenim un nen a dintre, és la millor manera d'entendre les coses des de lo més bàsic. O sigui, que cada un llavors ho adapti a la seva manera, no? Per exemple, començaríem per la consciència. La consciència... La consciència, tothom més o menys diríem, home, jo soc ser conscient, primer aniríem a la coherència, que jo crec que va per passos. La coherència, tothom diríem, jo soc coherent amb el que faig, no? Llavors, per mi, quan un reflexiona si realment és coherent, és quan el resultat és efectiu. És la manera de saber si ha sigut coherent, no? Llavors, la coherència... La coherència ha de ser igual a resultats. És una manera que nosaltres mateixos podem veure si som coherents. Per exemple, un exemple que jo crec que amb els exemples a vegades també s'entén molt bé. La coherència té 3 potes, que és hem de pensar, hem de sentir i hem d'actuar de la mateixa manera. Les 3 potes les sentem, és com un tamboret. Llavors, si jo, per exemple, penso que estic gorda i sento que, evidentment, m'he de primar, perquè jo me sento que m'he engreixat, penso que m'he engreixat, sento que vull fer règim, però me menjo 3 croissants a la tarda de xocolata. Evidentment, el resultat serà més aviat negatiu, perquè no tinc el resultat que vull, no? Això és una manera fàcil d'entendre la coherència, no? De dir, estic pensant a primar, però a més a la tarda me menjo els croissants de xocolata, perquè no soc coherent, no hi ha resultat, no m'aprimo. Aquesta és una manera fàcil d'entendre, no? Però clar, és més complicat. Llavors, la manera perquè pugueu vosaltres veure si sou coherents o no, per exemple, si tinc un fill adolescent a casa, llavors jo penso que el meu fill, o la persona que estic educant, aquella persona, penso que és massa jove per arribar a l'hora que arriba, no? Jo estic pensant que hauria d'arribar més aviat, perquè per l'edat que té trobo que arriba massa tard a casa. Llavors, jo sento que això li he de manifestar i li he de dir. Jo crec que no arribes a l'hora que per l'edat te correspon i mira, a partir d'ara vull que arribes, si arribes a les 3, vull que arribis a la 1, perquè amb 14 anys trobo que a la 1 n'hi ha prou. Si jo he pensat això, he sentit això i li he dit que ha d'arribar més aviat, el resultat ha de ser que aquella persona arribi a l'hora que jo li dic. Això seria una opció, no? Això seria una opció. Jo penso, jo ho sento, jo li dic. Has d'arribar més aviat, el resultat és bo. Ell arriba més aviat, jo he actuat en coherència, tal com he pensat que aquella persona ha de fer, és el resultat. Però després hi ha l'altra versió, que jo penso que ha d'arribar més aviat, així sento i li manifesto, però el resultat és 0. Llavors, clar, aquí sí que penso que hi ha de diferent. Jo ho he pensat així, ho he sentit així, li he dit que ha d'arribar més aviat, perquè no arriba més aviat. Llavors, aquí és on ja arriba la part de que nosaltres hem de reflexionar què està passant. O sigui,
la coherència dels que eduquem, no hem de mirar mai la culpa d'ell. Si és que és un criu que és rebel, que no em creu, no. Aquí és on nosaltres arribem a pensar i ser conscients. És a dir, què està passant que el meu fill, jo li estic dient que arribi aviat i no arriba aviat. Perquè aquí és quan comencem a conèixer nosaltres, que és el que parlen de la consciència. Quan començo a pensar, què m'està passant que no em fa cas? Evidentment no me respecto. Si ell no me respecta és que jo no m'estic respectant. Doncs a partir d'aquí és quan ja analitzem el problema, no? Perquè mentre hi ha una coherència arribarem a un resultat. Si no hi ha resultat és quan tenim un problema. Jo penso que soc coherent, però no soc coherent perquè no tinc el resultat que jo vull, no? Que jo desitjo. Això és igual, m'agrada un noi, jo penso que m'agrada aquell noi, jo sento que és l'home de la meva vida i jo intento agradar-li, intento que em vegi, que senti que sóc la persona més meravellosa del món. Clar, si jo tinc resultats i aquella persona me demana per sortir i estem sortint, fantàstic, la meva coherència ha sigut fantàstica. Quasi mai passa això, vull dir, és molt difícil ser coherent, és molt difícil que aquestes tres parts estiguin equilibrades. Llavors, per estar equilibrades és el que ja diem l'autoestima. Llavors ja passem, el conèixer tot tu mateix és saber qui ets realment, però saber qui ets realment amb l'autoestima no és saber que sóc més alta, més baixa, més rossa, més morena. És entendre una mica que nosaltres el que tenim clar, la coherència ha quedat una miqueta clar, una miqueta clar. Llavors, la segona part seria una miqueta l'autoestima, no? Ja m'he donat compte que no m'estan respectant, tinc un problema, algú no va bé al meu interior. Què passa? Nosaltres normalment, tots sabem que tenim un cos, perquè aquest el veiem, està claríssim, tinc un cos, soc un cos. Però clar, ens diuen que nosaltres som un cos d'estàndard, normalment diuen, tu ets un cos i ets una ànima. Ets un cos i ets una ànima. Tot se queda aquí. Soc un cos i soc una ànima. Però clar, quan tu veus que no tens resultats a la teva vida i dius, ostres, tinc una àrea de la meva vida que no em va, o la personal, o la laboral, l'amorosa, la financera. Vull dir, normalment ens parem quan alguna de la nostra vida no ens va bé, no? I llavors ens parem a pensar, com és que soc supermilionària, me va molt bé, però no tinc sort amb les relacions amoroses, no? Algú al teu interior va malament. És aquí quan hauries de començar a reflexionar, no? Llavors, què passa? Que nosaltres, diguéssim, som dos personalitats, som dos jos. Un i dos. Un el que veiem i un el que no veiem. Aquest és molt més important que aquest. Perquè aquest fa el que li diu aquest. I en canvi aquest, que és l'ànima, que algú li pot dir el nom que vulgui, Això ja... Jo s'ho he dit més o menys perquè és el que es fa servir més, no? Llavors resulta que el cos, perquè des de petitets ens ho diuen, ho tenim claríssim, que tenim 5 sentits, que és l'oïda, la vista, el tacte, El cos va per parts. Té la part respiratòria, té la part locomotora, té la part digestiva. Això és fàcil d'entendre perquè des de petits ho hem estudiat i així ens ho expliquen. Sabem que el cos té diverses parts. Tinc el mateix cos, una part aquí, l'altra part aquí, l'altra part aquí. Això, fins aquí, crec que tots estaríem d'acord. El problema, el que es regula la nostra vida, el que fa que tinguem coherència, el que fa que tinguem autoestima, és aquest desconegut que pràcticament, almenys, des de petits no ens en parlen. Llavors resulta que aquesta part d'ànima, diguéssim, o la part espiritual, que nosaltres som un cos i som una part espiritual, no? Aquesta resulta que té 3 parts. Igual que el cos no té diverses, aquesta té 3 parts. Que aquestes 3 parts, aquesta sí que se sonarà perquè és la ment inconscient, la ment conscient i la ment superconscient. Aquestes 3 parts són les que cataloguen la coherència. O sigui, del que he parlat abans, el pensar seria aquesta, el sentir seria aquesta i l'actuar seria aquesta. Llavors, clar, quan aquí a la coherència jo no tinc un resultat, on he d'anar a buscar la informació
és a la meva ment, a la meva part espiritual, no a la meva part del cos. Perquè el cos no me la donarà. Ja m'hi puc estar, que no me la donarà, perquè ell no té aquesta informació. O sigui, el cos només té el cervell, que el cervell no és la ment, que només és el receptor d'aquest ànima. O sigui, és com si jo truco a una persona per telèfon, si jo no marco el telèfon, que seria aquesta persona, aquesta ment, el receptor que és el telèfon, l'altra persona no li arriba, que és el meu cos. O sigui, on he d'anar a buscar la informació és aquí. Llavors, què passa? Quan jo activo la meva consciència, que és del que aquesta fira estan parlant, quan activo la meva consciència és el moment que jo m'aparo a pensar quina àrea de la meva vida no funciona, a on no sóc feliç. M'agradaria tindre més diners, m'agradaria tindre una parella més que fos adequada, m'agradaria. Els altres no ens arreglaran la vida, ens les hem d'arreglar nosaltres. O sigui, ho sento que si penseu que l'altre s'ajudarà és molt complicat. Hem de començar per nosaltres. Llavors, jo m'aparo a pensar quina àrea de la meva vida no em va bé. Per què cada vegada que jo surto amb una persona al cap de 3 mesos me deixa? Per què? Si jo sóc supersimpàtica i si jo li faig el cafè cada matí, Per què? Perquè resulta que la ment inconscient, l'inconscient, no el tenim bé. Nosaltres, quan neixem, som tot aquest bloc que dividit en 3, tot això, perquè m'entengueu, és autoestima pura. O sigui, nosaltres neixem plens d'amor. Neix un cos i aquest cos està ple d'amor. Què passa? Que es anem fent grans i els educadors o qui ens cuida, no conscientment, vull dir, ho fem tots automàticament. Què passa? Amb aquest baúl d'aquí, que és el que regeix la nostra vida, que és l'inconscient, ens van posant coses dolentes. Tu no ho facis perquè tu no serviràs, això tu no ho arribaràs a fer mai. I tot això ens queda dintre. Llavors, nosaltres, diguéssim que aquesta part inconscient és com un enemic que tenim dintre. Dius, ostres, què m'està passant? Que jo faig, però no tinc resultats. L'única manera és de ser conscient. Si no activem la del mig, si no m'aparo a pensar què és el que va malament a la meva vida, mai podem averiguar què tenim aquí baix. Mai. Perquè això és com un interruptor de la llum. No puc tenir mai llum si no vaig a l'interruptor. I m'he donat compte que hi ha un interruptor per apretar la llum. L'interruptor sempre hi és, perquè això està dintre nostre. Això ja neix en nosaltres. Però clar, si jo no veig que hi ha un interruptor i que aquest interruptor el puc apretar, no podré veure la llum que hi ha a la sala, no? Doncs això és el mateix. Doncs, a partir d'aquí que jo començo a veure quina àrea de la meva vida no va bé, és quan jo me'n puc donar compte de millors records, comences a pensar, ostres, és veritat, no? La meva mare era molt negativa i jo hi posava molta il·lusió a les coses, però ella sempre me deia, però que no veus que ets molt baixeta. Llavors m'han fet unes idees negatives que estaven adormides dintre meu, però clar, que és el que em feien molt de mal. Llavors, clar, jo tracto que s'entengui que tot el que pugueu evitar als nens és evitar-los posar-li brutícia aquí. Perquè, clar, de grans només es tracta d'anar traient tot el que ens han fet de creences dolentes, no? Llavors, si des de petit tu estàs educant amb algú i ets una mica conscient de potenciar-li les coses, de no... Perquè és que ets molt dolent, és que no pots sortir perquè ets dolent o no t'has portat bé, és que ets un desastre, mira com pintes, mira com ho fas. A veure, ho fem automàticament tots, Però si som una miqueta més conscients, perquè això és el que farà que els nostres fills ho tinguin més net. Si això ho tens net, com menys coses, creences negatives tinguem, tornem a ser l'amor que som, perquè això sempre és amor, aquest sempre és amor. Aquest és el que ens fa connectar i aquest és on hem de treballar, on hi ha sempre meitat brutícia i meitat, perquè m'entengueu, no? On hi ha les creencies que són negatives i les creencies positives. Llavors, el que hem d'intentar amb els que eduquem és fer-li moltes creencies positives, sempre positives. Això li farà que de gran no tindrà tants problemes. I llavors, per aconseguir el que un vol, que és la coherència, no? Pensar, sentir, actuar, quan això d'aquí ho tens amb coses molt positives, automàticament tot això està equilibrat.
I llavors aconsegueixes pràcticament el que vols, perquè quan tu creus en tu i estàs segur de com ets i entens que si alguna cosa fas malament aquí és perquè aquí ho tenies... És com si tinguessis, per exemple, un vaixell, no? Hi ha un vaixell i resulta que aquest vaixell el porta el vent, està al mig del mar i tu vas anant veient que no arribes enlloc. Va cap aquí, va cap allà, i tu arriba un moment que dius, ostres, quina vida més absurda que tinc, no arribo en cap port, només dono toms i toms i toms. Quan tu te pares a reflexionar, vol dir que el que està guiant el teu vaixell, que és el vent, és el teu inconscient. Aquest enemic que es diem que a vegades és que és el nostre enemic, no ho sabem. Llavors, per agafar el timó del teu vaixell, per dir, ostres, a partir d'ara el vaixell el mano jo. I jo vull anar a Mallorca i tardaré més, però jo vull arribar a Mallorca. Llavors, per agafar aquest vaixell i tu agafar el mando, has de ser conscient que tens un inconscient que no és correcte. D'aquesta manera, tu agafaràs el teu vaixell i aniràs al port que vulguis. Mentre tu no te'n donis compte que aquest inconscient t'emana i una àrea de la teva vida no va bé, que és la manera principal de veure que alguna no va, el barco el portarà el vent. I clar, mentre el barco el porta el vent, sí, clar, algun dia arribarà a algun lloc, no? Però segurament no arribarà on tu vols arribar. O sigui, més o menys la coherència és la base d'aquestes tres coses i l'autoestima és donar-te en compte del que tens dintre l'inconscient. Per començar, és donar-te en compte de què és el que no va bé a la meva vida. No em faig respectar, com és que no me respecten? Tu tens unes creences que de petit t'havien dit que no vals lo suficient. Llavors, si de gran, diguéssim, hem de netejar tot el que ens han embrutat. Clar, si des de petits, els que estem educant, intentem, amb cap, de no posar-los tantes creences negatives ni limitants, doncs clar, de grans els estudiem molta feina. La idea és una mica aquesta, no? Llavors, jo m'agradaria molt que algú que tingués dubtes participés, perquè crec que és d'una bona manera d'aprendre entre uns i els altres. O sigui, si algú vol fer alguna pregunta hasta aquí que tingués alguna dubte, digues. Todo eso, bueno, los que investigamos un poquito en psicología y tal, más o menos sabemos lo que es el subconsciente y tal. Pero ahora la clave es saber qué terapia se puede utilizar para limpiarlo, para esterilizarlo, o por lo menos para abrirlo, para que cada persona sepa lo que tenemos en el subconsciente y qué es lo que nos impide llegar a... Pues, o sea, esa es la clave, me parece a mí. Básica. Sí. Básica. Sí. Es la información que necesitamos, saber limpiar todo eso. Pero la manera de limpiarlo... La manera de limpiarlo es como te he dicho, la manera de limpiarlo solo es parándote y dándote cuenta qué es lo que no ven en tu vida. Es que, a ver, si fuera tan fácil, todo el mundo sería feliz, todo el mundo conseguiría sus sueños y esto sería un paraíso. No es tan fácil. Cuesta mucho conseguir los sueños, ¿no? Para conseguir los sueños, con que tengas estas tres mentes alineadas, yo te lo aseguro por experiencia propia, que los sueños se consiguen, porque la coherencia es igual al resultado, a lo que tú desees. Porque lo que vas a desear es una emoción. Si yo deseo un coche nuevo, no es ese coche, es la emoción que yo voy a sentir. Entonces, esta parte de aquí, como lo vas a conseguir, es con emoción. Porque el consciente es el que piensa, y este es muy racional. Pero si tú quieres cambiar algún hábito de tu vida, es con la emoción, que es la del corazón. Entonces, con los sentimientos y con lo que sentimos, ¿se puede cambiar algo tan grave como estar en el subconsciente? Totalmente. Mira, lo bueno que tiene esto es que tú puedes cambiar a partir de este momento. Igual que te he dicho que esto es complicado, ¿no? Que cuesta mucho equilibrar las tres partes, lo bueno que tiene es que en el momento que tú digas, a partir de ahora, yo voy a pensar en positivo, mis emociones van a ser buenas, voy a canalizar todo lo que deseo, todo eso se va limpiando.
Aquí està lo difícil. Bueno, aquesta és la És gràcia, la voluntat de cada persona. Bueno, però a veure, quan vas al gimnàs és I un múscul que has de treballar. Jo, per mi, el complicat són les creences que portem tan arrelades dins. Sí, tenim clar, són aquelles que s'han de treure. Aquesta està la clau, Les creences són el que ens fan la motxilla. La motxilla, però han d'anar a treure pedretes. Però es poden treure les pedretes. Es poden treure les pedretes. Aquí, És i que el si que no ja treus les diu, no? pedretes... Com seria? Quina seria la... Amb teràpies, que teràpies n'hi ha Fer-te conscient. tantes. Simplement el fet de veure-ho, ja està. Sí, Ho veus i ja està. Aquí només ja fer-te comença. conscient. Només Sí, veure-ho, sí, veure. no, jo crec tinc en la enveja. consciència, però Jo tinc enveja, no és tan jo fàcil només en la veig. consciència. Ja, però quan tu veus els teus defectes, Aquí està el primer pas. clar, és virar sobre la teva pròpia porqueria. I allà és quan comença el canvi. Mentre, El primer pas és ser conscient de Clar, la consciència... és la el primer pas, és creença que tens que l'interruptor. t'està perjudicant. claro. Clar, Però Però- això només ho saps tu, eh? Sí, exacte. Llavors busquem fora aquell que ens pugui ajudar quan realment ho sabem nosaltres. realment diuen que som un mirall. Quan algú no et respecta és que tu no et respectes. Sí, és que tot el que ens passa és el reflexe diguéssim, de les nostres creences, Però és de la que- nostra ànima, com tu dius. Però és que és la manera... És que clar, és que si no, no ho podríem Però aquí averiguar. d'estar vale, jo puc ser molt conscient, jo o qualsevol altra persona, d'on pequem o de quines són les creences que ens estan perjudicant. Sí. Però és saber, aviam, a vegades estàs estancat, no trobes No, cap porta. perquè encara no has enxufat això. Perquè busques fora i has de buscar No, dintre. no, jo sóc de les que crec que És on que- tens que buscar és a a veure, dins, sí. no busquis a fora, no, Amb és qui a dins. t'enxufes A això? vegades Tindràs pensem- llum. Claro, Que comences a vegades dir, ai, pensem Déu que meu, ve de Déu fora, meu, però Déu, però Déu, sempre que netesis el si ho tenim sentiment, perquè dins. el sentiment et porta al pensament. Sí, El l'emoció, sentiment l'emoció, bueno, clar, porta al pensament. clar, has de netejar. Bueno, però és el moment que tu penses, què m'està passant? Que alguna no em va bé, o que soc molt envejosa, o que no tinc diners. El moment que tu fas conscient d'aquesta cosa que tens bruta, diguéssim, llum li diu la sombra, no? Una cosa fosca, en fi la passes la fosca a la conscient que és llum, ja tens una pedra menys. És el primer pas. És el primer pas. El primer pas és ser conscient. Va, enxufar, vull dir, a l'interruptor l'has de tocar. Però per realment engegar el camí, diguéssim... No, és fàcil. Tu has de parar què és el que t'afecta, què és el que no te deix viure tranquil·la. O sigui, sempre hi ha una àrea que no te deixa estar tranquil·la. És que no és difícil, és a dir, què em passa? Què em passa que busco feina i no me'n surt? He enviat currículum, soc simpàtica, soc agradable, tal, i no em surt feina. Allà és un moment que tu et pares a pensar i dius, Que hi ha en mi. què hi ha en mi que no me volen? Aquí comences a ser conscient. Para't. Què hi ha en mi que no volen? Realment, ser conscient i analitzar-te. No, va tot, clar. Un... Però que tu m'has dit quin camí faig per netejar això. Parat a pensar, o perquè fa 10 anys que no tinc un nòvio, o perquè cada un la seva àrea, dic, per què no? Per què no? I aquí és on trobaràs lo de la pedreta per anar traient. Llavors, de grans se tracta de treure pedretes i el que intento jo és que de petits no em poseu tantes de pedretes, perquè així de grans no caldrà treure'ls i tant. Clar. Vull dir, és que va una mica així la vida. Sí, els pares per això haurien de ser més conscients, però també és molt important el col·legi, perquè allà també tot va per d'una manera de fer les coses, d'una manera d'ensenyar, o sigui, societat. estan acostumats a que som xaiets i és el que toca, però bueno, ara ja també comencen a haver col·legis diferents, eh? A veure, dintre que tothom vol corder i ningú vol d'allò, però estar equilibrat és ser menys corder. Ai, és que és millor, eh? Perquè els nens que tenen problemes són els que tenen això revolucionat. Sí, però el que no podem fer és manipular-li la seva essència, perquè cada persona és com és. No manipular-la no, jo et dic al contrari, que només li has de dir coses positives. Si el nen diu, oi, és que això m'ha sortit fatal, tu no, ha de dir, ostres, podries fer-ho millor, però està perfecte. Per l'edat que tens i amb el rato que has fet, això està estupendo. I en canvi, que això no costa res, doncs això és importantíssim. Sí, en vez de dir, ostres, doncs sí, t'ha sortit fatal, fes-ne un altre. I això és el que fem. Bueno, això és el que es fa al col·legi, i a sobre et posen una nota, Bueno, que tothom la veu i entre ells mateixos ja comencen a
que es la comparación entre ellos. Clar, i això és violentíssim. Claro, y que es una persona con tanto conocimiento, que es el profe, que lo sabe todo, me dice que no me sale bien o que soy tonto, o que fulanito siempre lo hace bien, pues yo es que... Claro, está la Però si tu has arribat a ser coherent, tu al teu fill li podràs explicar molt bé el del mestre, perquè el mestre no és perfecte tampoc. Però clar. El mestre l'ha de respectar i l'ha d'escoltar, que és el que l'ensenya. Però tu com a persona, que l'has d'educar com a persona, perquè el mestre l'educarà en un altre aspecte, com a persona, a casa es pot fer molt això, No, sí. A casa moltíssim. Senzillament que nosaltres connectem la nostra consciència. És que a vegades els pares tenim feina i no esperem a pensar. Llavors, si ha fet un dibuix ha fet una cosa malament, no? El primer que te surt, ostres, has tornat a posar tota la roba aquí, és que ets un desastre, mira com està. L'altre diu, soc un desastre. En vez de dir, ostres, està tot enredat encara, home, arregla-ho perquè hem de marxar, com més aviat ho arregles, més aviat marxarem. O sigui, els grans han de ser conscients de com diem les coses, i és que és molt fàcil. Perquè les coses automàtiques sempre són negatives, no sé per què. Sempre tenim tendència. Aniré buscant aquesta feina, no me la faran. M'agrada aquest noi, no es fixarà en mi. Clar, vull dir, som la llei de Murphy. Sí. Clar, llavors... Pues... Però és que és així, Ja, però és que no ha de ser així. Sí, és veritat, Clar, no ha de ser així. Llavors se tracta de que canviar tot això. Un mateix separi un ratet a la nit, 10 minuts. Vosaltres se poseu a dormir, no? I dius, bueno, a veure, de tot el dia d'avui m'ha agradat això, no m'ha agradat allò i allò perquè no m'ha agradat. Doncs mira, per això. Ai, doncs mira, demà ho faré diferent. Vamos, analitzar on l'has cagat. Analitzar, carinyo. Tot té un preu. Tot té un preu. Vull dir, però el que jo us vull explicar és que el resultat de ser coherent és aconseguir el que vols. La coherència és la porta del regal que cada un vol, sigui un cotxe, sigui un marit, sigui una dona estupenda, sigui 3 fills rossos, sigui... La coherència és el resultat d'aquest regal. Val la pena? Val la pena? I tu què m'has preguntat? Mira, te'n dono una xica, vinga, està neta. Que la podeu partir? Molt bé. Vull dir que l'autoestima entra dintre de la coherència. Per mi la coherència és la mare de tots. I llavors, dintre la coherència, entraria aquestes 3 parts, que aquí ja començaríem a treballar l'autoestima. Com més net això està, més autoestima tens, perquè ja es dic, venim nets d'autoestima. O sigui, quan naixem, tot això està net. És, a mitjans que ens anem fent grans, que ens van anar posant pedretes a la motxilla. Clar, arriba un moment que tens pedretes a la motxilla i tu no t'has enterat perquè la vida et va tan malament. Quan tu actives la teva consciència i dius, ostres, això va molt malament, alguna passa per aquí, no? És quan tu mateix, des de gran, te pots anar traient les pedretes i anar ajudant-te a netejar això perquè tot això sigui equilibrat. Perquè la ment aquesta, la superconscient, és la que actua, aquesta és la que mana. O sigui, nosaltres aquí comencem a pensar que alguna no ens va bé. Aquí, diguéssim, li posem el desig i aquesta és la que ens dona el resultat. O sigui, per això aquestes 3, que és pensar, sentir i actuar, han d'estar equilibrades. Però a vegades és difícil, sobretot quan, per exemple, jo tinc un fill de 12 anys i ara comença, saps, la preadolescència, que no vol escoltar res del que dic. Mama, no em filosofis, mama, això... Amb exemple. Dóna-li el teu exemple, no li diguis res. L'exemple que tu facis, si ell veu que t'estimes, tu te respectes, tu el valores, ell te canviarà automàtic. Si és que no cal parlar tant. Tal com tu actuïs, actuarà. Pensa que som un mirall. Sí, però és que no li agrada com jo actuo. Doncs planteja tu. Pues és el teu mirall. Planteja tu. Sí, aquesta també li va Planteja tu. Si a ell no li agrada com tu ets, però tu estàs, si tu Bueno, estàs això és bé el que diu com per fer-me estàs... rabiar, saps? Però... No, igual és perfecte reaccionar. És que sí. Sí, clar, sí, és que a veure, no... Són maestritos. Clar, segurament el teu fill és el que t'ha de tocar la gaita aquí. Perquè aquí sempre hi ha algú, Aquesta gaita sempre toca algú. L'alegria o la tristesa? Sempre hi ha algú que t'està fent de mirall per donar-te en compte realment A veure, bueno, però és un gran sol, del que tens que veure. Si visquéssim a dalt en una muntanya tots sols, clar, costaria molt, arribar al que s'estic explicant. Gràcies a que algú sempre te toca la gaita aquí, sigui el fill, sigui la parella, sigui la mare... La toma de consciència. O l'amiga, Aquí, o la que sigui. Sí. Quan som la persona que tu dius,
ostres, m'ha fet mal el que m'ha fet, I clar, tu dius, home, o per què m'ha de fer tant de mal? Jo no puc anar com un gosset darrere de demanar-li perdó. I aquí és quan tu te pares i dius, bueno, perquè tu així, no? Però clar, has de donar les gràcies. Jo sempre, el que me fa activar això, la persona no ho sap, però jo li faig un monument. Perquè clar, gràcies a fer-me activar això, m'ha netejat això. I al netejar això jo puc aconseguir el que vull. O sigui que heu de donar moltes gràcies a la persona que es fa mal. Perquè et fa reaccionar, relativament, prendre consciència. No una putada que t'ha de destrossar la vida. Però bueno, hasta una putada que t'ha de destrossar la vida també és una manera, no? Sí, també però fa prendre consciència. No cal arribar a aquests límits, no? Però penseu que la persona que te fa una mala passada, una punyada, que bo, com s'ha portat amb mi, no sé què, aquesta, analiseu que dius, ostres, me fa mal el que me fa aquesta persona. No deixeu escapar aquesta oportunitat, perquè aquesta oportunitat és això. I és una pedra menys que traureu, que netejareu i aconseguireu els desitjos. Perquè, a veure, venim al món a ser feliços i tothom vol aconseguir desitjos. Llavors, per aconseguir desitjos és que equilibreu la consciència i augmenteu l'autoestima. Va per aquí, és que no hi ha més misteris. És com quan fas un rostit, és ceba i tomàquet, Sí, i una mica de llet també, Sí, això ja li pots posar els adornos que tu vols. Però vull dir, pràcticament, la base és aquesta. O sigui que jo, més o menys, no sé si voleu preguntar alguna cosa que no he dit clara i s'ho puc tornar a explicar. No queda molt clar. Ai, molt clara. Després és quan... No, què, carinyo? Digues. Ui, m'ho dones per mi? Ok. Tu mateixa, i amb respecte t'ho dic, sí. t'estàs limitant. Sí, ja ve molt clar, però jo quan arribo a casa... No, clar, no tinc res, No, però el que t'estàs dient, estàs posant més pedres aquí. Jo te n'estic traient i tu automàticament te n'estàs posant. O sigui, el que t'estic dient jo t'he dit que no és fàcil, perquè si fos fàcil seria una panacea, això, no? No és fàcil, però no és impossible, Vas a dir, ostres, doncs a partir d'ara, des que surti d'aquesta porta... No, sí, veig perfectament el que tu m'estàs dient, i ho comprenc i ho aplico. El que a vegades és... Te trobes... A veure, ¿por dónde empiezo? Saps? No, perquè això que estàs dient tu, i tu t'ho mires negatiu, per mi és el positiu. No, que va, no m'ho miro negatiu. Però no t'hauria d'espantar, per on t'empiezo. Tot el que em passa és el millor per mi. Això ho tinc clar. Doncs per on t'empiezo. Vinga, doneu-me feina. Però és ser ben conscient i analitzar bé la situació de dir, bueno, aviam, això m'ha vingut per aquí. Per què és? Vale, va, per aquí. Vale, això m'ha vingut per aquí. Sí, per allà. Però si tu mires de la manera que dic, quin és el somni de la meva vida, no? Què vull jo a la vida? O sigui, cada un somia alguna cosa. Si tu t'ho mires que si tu arregles això podràs aconseguir aquell somni, hosti, tu miraràs amb una alegria. Clar, és que tot està en mi, tot està... és el reflexe. Sí, però aquesta cosa que tu m'estàs dient, per on empiezo? Perquè deu tenir moltes coses. Clar, però comença per la que vulguis. Serà una menys, clar, comença per la que vulguis. Imagina, clar, aquí tothom no és igual. Aquí hi ha persones que tenen de pedra, 5 i 4. També es diré que depèn d'això, és quan te relaciones amb les persones. O sigui, quan tu busques una amiga o una parella o el que triem, perquè els pares i tot això ja ens ho posen de paquet i ja està. Però quan tu tries una amiga o te ven més amb un company de feina i no saps per què, depèn de les pedretes que cada un teniu aquí. És la lliçó que et té que donar. Les vibracions, sí, les vibracions que té aquí. El que tu emets, o sigui... Sí. A vegades hi ha parelles, dius, ostres, no, que no diria mai que deixin sortir, perquè no pinten res. Sí, perquè aquí dintre estan tots dos iguals. O malament o bé, és igual això. Però estan tots dos a la mateixa sintonia. Llavors, si tu tens una parella que no t'agrada com se comporta amb tu, que no et fa feliç, que no estàs bé... Fora. Mira, home, jo no soc tan... No, és que fora. No, dona, no siguis tan radical! No s'ha de perdre el temps. Claro. No et faig feliç i no em fas feliç perquè t'estimo et deixo. Claro. No, dona, però primer un pas a veure si tu pots mirar per què no et fa feliç, si tu pots canviar una miqueta. I allò es pot equilibrar. Home, clar, no et tallis caps tan ràpid. Però al final on acabarà? Allà. No, bueno, aviam, primer... Si no et remou l'essència...
ja pots buscar i rebuscar i donar 1000 voltes. Que no se mueve. Bueno, però també te diré que això també amb els anys se veu d'una altra manera, eh? Sí. Jo amb l'edat que tinc ara no ho veig igual que fa 20 anys. Fa 20 anys potser hagués pensat com tu, però ara penso que llavors no tindria gràcia anar tallant colls. No m'estàs bé? Doncs te deixo, dios. I ara agafo No, un no altre. és allò de dir no m'estàs bé, et deixo, però el que està clar és que si estàs amb una persona un any, 2, 3, 10 i veus que intentes, i ho intentes per aquí i per allà, doncs potser no cal que passin 10 anys més. No, però intentar, tu creus que quan tu dius intentar vol dir que tu ja t'has netejat aquí? No, però veure on està el problema de la parella i dius, bueno, doncs jo sóc d'aquesta manera, ell és d'aquella altra, pensem, sí, caminem pel mateix puesto, sí, però si jo camino cap allà i tu camines cap allà... Tu ja me parles d'una cosa que ja està molt meritada i molt feta. No dic de tallar colls així, però dic, no val la pena allargar-ho 10 anys més. No, allargar-ho no, però d'entrada sí que... No, hombre, clar. D'entrada un ha de fer una mica de reflexió, no de dir, bueno, per què no me tracta la meva parella com jo vull o per què no em fa feliç, no? Perquè com sempre ve de naltros, doncs millor és que jo no m'estic respectant, o millor jo li he donat uns paràmetres meus que no són correctes. Si jo canvio aquests paràmetres i sóc conscient que jo canviant-los, ell tampoc no continua canviant, vol dir que no m'estima gens. Per això et dic que com et t'estimo, te deixo. Sí. Adiós. No, però és que el fotut és que com no soluciones tu la teva part, un cop l'hagis deixat, la pròxima parella que trobis serà un altre igual, clar. seran els mateixos Per això t'he dit, paràmetres. no tallar colls perquè és que en tallaràs 25, fins que tu no te paris de dir, jo, ui, molt bé, gràcies, ui, dona'm. Més que res perquè seria, llavors sí que és perdre el temps, perquè si tu no t'has donat compte per aquella persona, per què no et fa feliç aquella persona? Perquè ja t'he dit, no és el físic, el que ens uneix, és això, la part emocional. Llavors, home, sí que d'entrada dius, mira, aquesta persona si t'agrada més la bellesa, no? Alt i baix, tal, però en general el que pesa més és el que som per dintre. O sigui, com som més ment que cos, doncs clar, el que tria la parella que som és aquest míster d'aquí. Llavors, clar, com més net tinguem aquest míster, la persona que nosaltres reflexarem també ve més neta. Clar, nosaltres si una parella el veiem un zarrio i que no és amable amb tu i que tal, vol dir que no ets tu tampoc, és que tu ets aquella persona, som un imant del que som. Si jo soc estupenda i tinc una autoestima alta, és que un d'autoestima baixa ja no vibrarà amb mi, és que ja no vindrà. Llavors, de la manera de saber com jo estic i com jo soc, és amb el reflexe dels altres. I si tu tens una autoestima sana, te respectes i saps el que vols a la vida, automàticament te vindran persones que són del mateix nivell i a la llarga aconseguiràs el que vols. Pot tardar més o menys, però més o menys va per aquí. La coherència va per aquí i l'autoestima és connectar aquest conscient pensant quina àrea no em va bé de la meva vida i me paro a reflexionar-la. Vull dir, és un pas, no... Però a vegades no sabem com netejar la nostra ment inconscient. Ens comencen a inflar amb teràpies de... Perdó, no sé com explicar-me. Constel·lacions familiars, reikis... I jo crec en tot això i m'agrada, no? Tot aquest tema. A part de ser conscients, qui és... Mira, totes aquestes teràpies que em dius tu, totes són bones, perquè cada un sintonitza amb alguna cosa. O sigui, la ràdio té un munt de sintonies. No és més bona la ràdio Madrid que la ràdio Barcelona que la ràdio Teruel. Totes escolten, les freqüències, vull dir, perdona. Totes les freqüències són. O sigui, totes aquestes teràpies que estàs fent tu, totes són bones. Depèn de la sintonia que cada un li ressoni, no? Sí. Clar, la ràdio té totes les freqüències, no? Et sentiràs més bé amb una... Això és com la música, tu t'agrada més la música moderna o la música clàssica i tu has de ressonar amb aquesta. Depèn del moment, també. Sí, depèn del moment. Perquè aquest moment també te'l dirà aquest, Clar. Aquest moment també te'l diu aquest, El que et sents tu més... Depèn de les emocions, depèn de l'estil. És que mira, de seguida notaràs on... És que sense pensar, tu dius... No s'ha passat una vegada entrar en una sala i te poses al costat d'una persona i dius, ai, que gust estic. I a vegades dius... O posar-te al costat d'una persona i sentir-te que estàs esgotada i marxar perquè dius, no puc més. Doncs quan te passa això vol dir que tu estàs molt net i l'altre està molt brut,
i tu dius, oi, quin mal rotllo, m'ho dones una persona que diu que està... Sí, perquè t'aixeques superfeliç a les de matí i llavors al migdia trobes, ostres, però què m'està passant? Que xafada l'estic o Pues que has què? trobat una persona que està plena de brutícia. Sí. Vampiros energéticos, no se llama. No, pero yo no creo en los vampiros energéticos. Home, És una forma de... És una forma som energia vibracional. Però és que ets tu mateix. Sí, Sí que et poden xuclar, però realment ets tu qui permet que et xuclin. Sí, clar, a veure, tu te permet, però no sempre ets conscient de tot això que estàs dient tu, eh? No, clar. A veure... Però és que clar, tot això no és conscient, és energia. Clar, la panacea és de dir, ostres, he marxat d'aquella sala i jo m'he anat a dormir agotada, és aquella persona del costat que portava mal rotllo. A veure, això no es aconsegueix un dia, eh? Això costa entendre això. Això No costa, ser-ne conscient. Clar, És però igual això que t'he quan- dit, aquesta és la madre de los huevos, aquesta. Aquesta serveix per tot. Per ser coherent, per tindre autoestima, per ser conscient. Aquesta serveix per tot. Aquesta és la base. Que és l'interruptor que veuràs la llum. I quan tu m'estàs preguntant, és que com m'he de ser conscient? És perquè no has entès que aquí dintre les persones te faran veure com has d'activar això. No com has de ser conscient, és dir, bueno, vale, ja soc conscient del que em passa, perquè pot ser conscient, no? Però, bueno, aviam. Per on? Però Aviam. ser conscient vol dir quan alguna a tu et preocupa, eh? És que a veure, tampoc no frivolitzem, eh? A veure, clar, a veure... És una mica, perdó, és una mica més fàcil. Clar. Què vol dir consciència? Ser conscient Què vol dir? de les teves emocions, No, dels teus què vol dir? Saber, ciència. Ciència, sí. No, Es ¿saber qué? Ser consciente quiere decir me doy cuenta de. Sí. Res més. I a la que te'n Res dones més. compte és quan pots... Automàtic. És automàtic. Si realment fas consciència, el que passa que la consciència no és només que et donis compte a nivell mental, sinó a nivell mental, emocional, pa. És això. No és, mira, m'he donat compte de que això no, és això. Que d'entrada és que va per passos. Al ser conscient te'n dones compte que aquí has de netejar. Per arribar a aconseguir el que vols, que has de tindre aquestes tres ments equilibrades, que és pensar, sentir i actuar. Però clar, tot va per passos, has de començar per aquí. Aquesta és la primera clau. Clar, tot va per passos, tot, clar, no... I això que dius de les teràpies, agafar la que vulguis, que tu et funcioni. És que avui ens inflen la teràpia. Bueno, però tu No, tu tens que el sentir teu jo primer. intern sap amb quina perquè això ja- ressona més. Almenys ja ho Doncs sé, no? Però posa't aquí és i exposar fes aquí el treball. És que ens inflen avui a teràpies i això. No l'altre. t'infla, on tu Hi ha sintonitzis tantes millor. coses Això és que- cadascú. Però que cadascú té que trobar el seu camí. A mi me Clar. pot anar fantàstic el reiki i a tu no. Però a mi m'ha salvat la vida i a tu no. Pues Aquí bravo està. por mi, tu Clar, no, si el no teu, reiki em clar. Això Clar, aquí cadascú. es tracta d'arribar fantàstica, a Roma, no? Però clar, a Roma pots vindre per Milà, per París... Claro, o te pots anar per Hong Kong i donar la volta al món i superguai. Ja no són per dubtes, és per plantejar-ho, saps? És per plantejar aquí el que estem parlant. Sí, però jo crec que per començar hauries de començar a pensar quina àrea de la teva vida no t'agrada. Perquè crec que no has arribat a ser conscient encara. Si ho preguntes, és que no t'has donat compte del que és ser conscient. Perdona, que ell volia dir alguna cosa. Digues, va. Que si jo, per exemple, si ara vull ser una cosa, que ho haig de fer tot això. Doncs mira, sí, molt bé, aquesta pregunta, molt bé. Pues si de gran vols ser una cosa que, si tu vols, l'aconseguiràs, el que has de pensar que tu ets capaç de fer aquella cosa. I has de lluitar per fer aquella cosa. I no marxar d'aquell camí. I sentir que ja ho tens. Ni que altres te diguin... Això és molt elevat, Ni cal... Sí, per què no? Bueno, va per l'edat que té. Si algú te digués tu no ets capaç i tu no ho aconseguiràs, és el que no t'has d'escoltar. Tu has de dir, jo vull ser... Perquè tu què vols ser de gran? Pilot d'avió. Molt bé. Doncs si tu vols ser pilot d'avió i algú te diu, mare de Déu, doncs si això són molts diners, digues, doncs ja en guanyaré. L'altre te dirà, vols dir, viatjaràs molt? M'encanta viatjar. O sigui, sempre tu, el teu. Perquè sempre trobarem a la vida gent que ens diran la part que no volem escoltar. Però tu ni cas. Tu a lo teu.
I t'asseguro que si tu vols ser pilot d'avió, ho aconseguiràs. I tant. Vale? Però no serà una lluita, serà un objectiu. Bueno, però no una lluita negativa, lluitar és anar per aquell objectiu, no? Però a veure, la lluita no és d'espases. No, la lluita és a dir, ostres, S'hem ficat tota l'energia cap a aquell cantó. una fixació, per mi una lluita és positiva, jo lluito per això, per aquest objectiu. No, la lluita és cansada. La lluita és cansada. Un objectiu i una meta és vivificant, revivificant. Bueno, a veure, la lluita per mi és l'objectiu. Clar, no ho veig jo com una lluita agotadora. La lluita és el foc d'on jo projecto el que vull. Llavors, quina paraula posaries? El foc de l'objectiu. Jo, l'objectiu, el camí... Anar cap al camí o anar... Tot el que sigui una lluita és un No, esforç. si et dono raó. Llavors, tot el que és vivificant, o sigui, tu ho fas sense donar-te compte. Tu pots estimar la teva feina i la fas i passen les hores... No era per canviar la paraula? Sí, però estem parlant de... Quants anys tens tu? 10. Clar, estem parlant d'un nen de 10 anys que no pot tindre la visió que tens tu. Llavors, als nens se'ls ha de fer una miqueta la dinàmica de l'esforç, perquè és que clar, si traiem l'esforç i ja... No sé, a veure, l'esforç tampoc no és dolent, esforçat. No és que sigui castigador esforçat, és... A veure... Aviam, que no se lo van a regalar, que tendrà... No, clar, no Depèn destructiu. del significat que se li doni a la paraula esforçar-se. Clar, depèn del significat que se li dona, perquè a la mateixa paraula li pots donar dos significats. Esforçar-se de ser una lluita, i estic ficant esforçar-se a lluita com alguna negatiu, o esforçar-se com a positiu. Ja depèn del significat que ell li doni a la paraula i que a casa seva li ajudi. Per això també és molt important que ell imagini que jo ja ho he aconseguit, que ho visc com una fita ja aconseguida, perquè l'esforç no sigui tan gran. Bueno, més o menys és el que t'hem dit. Si tu tens clar que vols ser pilot, és igual el que te diguin. Tu només t'has de veure dalt de l'avió, n'hi ha. Amb el traje, amb el gorro i amb tot com un comandant. I mira, ara saps el que pots fer? Ara, perdona, no pots pujar a l'avió. Ara, de moment, amb l'edat que tens, pots tenir un avió teledirigit i començar a portar un avió teledirigit. D'aquí 4 o 5 anys podràs agafar un llibre sobre avions i ja tindràs una cosa més. A la que tinguis 20 anys ja podràs anar a l'escola i començar a estudiar per ser pilot. I a la que acabis aquells estudis ja podràs pujar en un avió de veritat i ja podràs volar. I nosaltres gratis, Claro. Has visto que cuento, de hecho. Llavors també es té de comptar molt amb els pares. Perquè, jo ho dic per experiència, a mi m'hauria agradat molt ser azafata d'aviació, però la meva mare era negativa, supernegativa, soc fill única, tot ho veia negre i negre que jo ja no em volia mai negre. Doncs, a darrere no podem anar, clar. No, esclar, els pares també és una influència molt negativa. Els pares no poseu pedres aquí. No, jo amb la meva filla li he deixat fer el que ella ha volgut, però jo no. Vull dir, llavors, esclar, jo m'imagino que ja, amb la renovació que hi ha, els pares d'aquest nen seran uns pares joves, també veuran el món d'una altra manera, vull dir, més oberts, i també tindran una reflexió diferent. Però vull dir, si aquest nen té aquest objectiu i els pares li van tirant les cames, aquest nen té de ser molt fort per poder-se sortir per ell mateix i de dir no, vull fer això i punt. Ara mateix els pares haurien d'estar aquí escoltant els desitjos dels seus fills, per exemple. Sí. Però imagina't que aquest nen, l'important que és, que ell ha tingut la valentia de preguntar i de dir... I de posar-se allà i de dir el que vol. Però els pares no hi són, vull dir que... Potser estan treballant, sapiguent, no podem jutjar. A la tarda. Vés a sapiguent, no podem jutjar tampoc. No podem jutjar, però n'hi ha que els fills són d'una manera i els pares són d'una altra. Ella vol preguntar, digues. No importa que els seus pares li diguin, no? Si ell vol ser pilot d'avió, ho té de fer. Molt bé, carinyo. Molt bé, Marta. Va per aquí, molt bé. Un aplaudiment. Com que dius? La Carolina. Doncs la Carolina... Té raó. Que sou amics de l'escola? No la deixes mai, aquesta amiga. No, aquesta amiga t'apoyarà sempre. Aquesta amiga l'has de tenir hasta que volis. Me sents a mi? Hasta que no pugis dalt de l'avió, aquesta amiga al costat teu. Aquesta amiga s'afata. Ho he entès perfectament.
Ho entens perfectament. El que passa que tu el que dius a la teva mare, tan malament no t'ha anat, quan tu has tingut la capacitat de reciclar-te i la teva filla has fet diferent. Clar, sempre. Gràcies a la mama que vas tenir, tu ets la mama que és amb la teva filla. Sí, que jo amb la meva filla, la veritat és que anem en tots els llocs. Aquest és el que t'he dit, gràcies a la teva mare. Però gràcies a aquella vivència que per tu va ser negativa en cert moment, gràcies a això, gràcies, a la teva filla li has passat uns altres valors. Sí, i tant, però gràcies, mama, diferents. és la meva mestra, claro. Sí, per això ja has dit, ha de donar moltes gràcies amb aquest que es fa activar això d'aquí. Jo també vaig tenir una mama com la teva, que tu no serveixes per estudiar, tu no serveixes per res, tu ets un desastre, tu ets un desastre. I sense... Perdona, pues igual no soy tan desastre i gràcies a que em vas deixar així, jo no vull ser una mama com tu has sigut i sóc totalment diferent, ni millor ni pitjor, però totalment diferent per ell, perquè els meus valors han canviat i sé el que no vull i sé el que vull. Gràcies, mama. Pues això, clar, donar les gràcies a la persona. I sempre hi haurà una persona dolenta. No són dolents. No. Que pensen diferent a tu. Claro. No hi ha ningú dolent. Simplement pensarà diferent a tu, perquè millor per protegit pensarà que allò és perillós, que més val que no ho fagis, que millor viatjaràs i estaràs molt lluny i et volen més a prop, però no és que siguin dolents, simplement pensaran diferent com tu. Tu, això no n'has de fer cas. Però tu tens de lluitar sempre per tu. La teva persona és teva, de ningú més. Creure molt que tu, si vols allò, ho aconseguiràs, per molt que et diguin. Per molt que et diguin, ja està. Ja està. No, però és veritat. Calla. Que volies fer una pregunta, Amb tot el que tu et passi, tens que pensar que és el millor per tu. Sí. Sí, a veure, el bo que té això és que en qualsevol moment ho podem activar, que això també és alguna cosa. Perquè clar, si fossin les conseqüències de quan som petits, imagina't tu quin drama, no? I dius, bueno, és que a mi de petit me van maltractar i me van fer sentir que era un xulo, no sortiria, no veuria ningú pel carrer. Però és que l'avantatge que té és que això en qualsevol moment que tu actives això, dius, a partir d'ara, s'ha acabat. A partir d'ara és anar netejant això i posant coses positives. És com treure totes les herbes dolentes d'un jardí i anar plantant floretes. Al final, quan ja queden tot de floretes, ja està. Home, sempre hi ha alguna pedreta, però no són perfectes, sempre cau alguna cosa. Però es tracta de nosaltres treure-les i els nostres fills i els que toquem, com menys hi posem, més feliços seran de grans. Bravo. O sigui, el resultat és això. Aquesta és la criatura que et dic. Ah, molt bé. Què vols ser tu de gran? No ho sé. Encara no ho saps? No. Bueno, tens un munt de temps cap a pensar. No passa res. Doncs molt bé, més o menys jo no sé si vull preguntar alguna més. El del vaixell s'ha entès si l'inconscient ens porta i l'important sempre que és agafar... Que és important agafar... Imagina que l'avió va en pilot automàtic tot el dia. Una poca emoció, no caldria que es traguéssiu per pilot, no? Trobes? L'important és que tu portis el timó de la teva vida. Jo què vull? Això. Doncs pilotaràs un avió. Com te dius? Arnau. Doncs l'Arnau pilotarà un avió. Bravo. Ha sigut l'exemple de la joventut, Arnau, em deixaràs pujar gratis. Sí. Jo hi he participat, Sí, Ara, de moment, has de demanar a casa un avió teledirigit, que comencem per aquí. A portar avions teledirigits. Pues ja està. I revistes. Pues ja està. A fer volar l'helicòpter. I cada dia una mica millor. I tot. Claro. Però realment ella és l'exemple, perquè jo que treballo en un canalla moltíssima, no trobo molts pocs nens que em diguin això, Fan preguntes, però que diguin, jo vull fer això... Que després igual canvia, però la seguretat... La seguretat. I com ho he de fer? He de fer això? I després, l'altre que ha dit, tu no has de fer cas del que et diguin, Tu? És que ells tenen més clar que nosaltres. No, és que van així, el que passa que no es volen escoltar, però van així, ho tenen molt clar. A veure, quan ets petit, no que te diu que ve el dia dels Reis i els regals, confies? I de gran perquè es posem tantes limitacions, millor no ho aconsegueixo, millor no ho donaran. Més nens, arribarien tots els regalets.